El conveni col·lectiu és el resultat d'una negociació entre els representants dels treballadors i treballadores i els representants de les empreses. Com a resultat, es troba un document on es regulen quines són les condicions de treball, quines són les obligacions que tenim els treballadors i treballadores, però també quins són els nostres drets. En aquest document es pot trobar doncs, quina és la teva jornada màxima anual, quin ha de ser el teu salari, quins són els teus permisos retribuïts, tots els permisos relacionats amb la conciliació de la vida laboral, personal i familiar, també les teves obligacions, si et poden distribuir la jornada de manera irregular, si has de treballar els dies festius, com es remuneren aquests dies festius i tot allò que té a veure amb la teva relació laboral. Per tant, és un element essencial on trobaràs quins són els teus drets i que et permet també reclamar-los en el cas de que l'empresa no t'ho estigui aplicant. Per saber quin és el conveni col·lectiu que se t'ha d'aplicar, hauries de veure-ho al teu document del contracte. És obligatori que les empreses posin quin és el conveni col·lectiu que s'aplica. El que passa és que també és cert que en moltes ocasions, doncs, malauradament, hi ha moltes empreses que no posen quin és el conveni col·lectiu aplicable. En aquest cas, pots anar a mirar la búsqueda del Consell de Relacions Laborals, on pots veure quin podria ser el teu conveni. Si aquí tampoc no ho trobes, doncs, si tens delegats i delegades de la UGT a la teva empresa, doncs pregunta-ho i si no, doncs truca al sindicat perquè puguem dir quin és el conveni aplicable. És una eina essencial, és l'eina que ens permet distribuir la riquesa que es genera, distribuir els beneficis que els treballadors i treballadores doncs, participem en ells i sobretot doncs, és l'eina on trobaràs quins són tots els teus drets.